Qui anava a dir-nos als fallers i a les falleres per als que març és una data sagrada? Que estaríem donant el tret d'eixida a nostra setmana gran a finals del mes d'agost. Qui anava a dir-nos que l'expressió fa dia de falles anava a cobrar un altre sentit? Qui anava a dir-nos que per veure a la nostra xeperudeta caldria canviar el camí? Qui anava a dir-nos que en compte de clavells li portaríem altres jardins per a confeccionar-li el seu mant? Qui anava a dir-nos que les falles es convertirien en una festa on mirar-se, on retrobar-se? Una festa que demostraria, una vegada més, el seu compromís i responsabilitat. Ens hem convertit en eix espi on reflectir-se, en exemple per a molts col·lectius. I hem demostrat a València, a la comunitat i al món sencer que saber esperar té recompensa. I eixa recompensa és tornar a veure les peces de les nostres falles al carrer, els ninots, les gòndoles, els artistes plantats a les nostres demarcacions. Eixa recompensa és tornar a sentir els pasdobles de les nostres bandes de música, el so del nostre tabal i la nostra dolçaina. Eixa recompensa és tornar a olorar la pólvora i les flors. Tornar a sentir el terratrèmol de la pirotècnia. Eixa recompensa és tornar a lluir les nostres gales valencianes. Gaudir de la nostra indumentària, de l'orfebreria, del nostre pentinat, de les nostres pintes i mantellines. Eixa recompensa és tornar a la nostra segona llar, el casal. Tornar a retrobar-se amb la família fallera, tornar a somniar en assajos de teatre, playbacks o declamació. Eixa recompensa és poder somriure's de les màximes representants de les comissions, de les falleres majors i falleres majors infantils, dels presidents i presidentes infantils i majors, de totes les directives. És tornar la il·lusió a cada faller i fallera. Eixa recompensa és tornar a gaudir de la poesia festiva, dels llibrets, de la nostra llengua valenciana que tant cuidem el col·lectiu faller. Eixa recompensa és donar les gràcies perquè tot i la pandèmia estem aconseguint eixir d'ella, però encara ens queda una xicoteta espenta, un últim esforç. Res ens agradaria més que continuar sentint-vos a prop, escoltar els vostres aplaudiments, connectar amb les vostres mirades i compartir amb vosaltres aquestes falles tan esperades. Però els fallers i les falleres hem de continuar el nostre sacrifici. Perquè hem de continuar esperant. Hem de posar la llavor avui per a replegar el seu fruit demà. Per això volem demanar-vos que aquestes falles esteu amb nosaltres des de la distància. Aplaudint des de les vostres cases, informant-vos a través de les xarxes i dels nostres grans mitjans de comunicació. Les falles som germanor, però també responsabilitat. Som cultura i tradició. Som els arrels i som el futur. Som màgia i som realitat. Perquè la nostra falla sou tots vosaltres. I els fallers i les falleres sou el major patrimoni de la festa. I volem que continuï sent així. Hem de cuidar-nos, hem de seguir les indicacions sanitàries. Hem de mirar al cel i dir-li a totes eixes estrelles que ens han deixat, eixes que ens il·luminen, que complirem. Setembre ha arribat. Han arribat les falles més atípiques, històriques i esperades. Perquè tot arriba per a qui sap esperar. Avui, des dels peus de les nostres torres de serrats, estos 26 cors us conviden. Vos troben a faltar, però vos senten més a prop que mai. I anava a dir-nos que per fi ha arribat el moment. Per fi, eixa redol seu de març queda enrere. Per fi podem dir que comencen les falles del 2021. Valencians i valencianes, tots a una veu, visca València i visquen les falles!